Hola, bona vespre a tots. Estem aquí en Dénia, que acabem de presentar la nova associació cultural Roc Sabàs i com podeu veure tenim el local ple perquè també ha vingut en Juli Moreno i ens ha presentat el seu nou treball i no res, doncs ara proseguim i anem a entrevistar al nostre secretari. Bon dia, Fran. Bon dia, Artur. Què tal? Gràcies. Val. Com naix l'associació Roc Sabàs? Pues l'associació Roc Sabàs naix d'un grup d'amics que som tots d'ací, de diversos pobles de la Marina Alta i que no trobàvem diguem, la necessitat cultural que a nosaltres nos agrada. Entonces, quina és la millor manera de poder fluir de la nostra cultura valenciana creant nosaltres mateixa la nostra pròpia associació i difonguent-ho a través de tots els pobles de la Marina per a que tots puguen acostar-se i conèixer de fons la nostra cultura. Molt bé, molt bé. Val. I per què el nom de Roc Sabàs? El nom de Roc Sabàs bueno, és una personalitat molt important, val? Va ser un home molt important a nivell del Regne de València, perquè bueno, a banda de ser un historiador de Dénia, que és molt conegut, va ser arxiver de la Catedral de València i bueno, un home que es va dedicar durant quasi el llarg de tota la seva vida al tema cultural valencià. Molt bé, molt bé, molt bé. I entonces, quines normes aneu utilitzant? Pues les normes ortogràfiques que utilitza l'associació són les normes ortogràfiques del PUT, basades en la normativa de 1914 i són les que recomana la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Val, Fran, i per últim, què li diries als nostres possibles socis que l'estan veient en aquest moment? Pues a la gent que no pot estar veient i que a lo millor se pot interessar en la nostra associació, li diria que no tinguin por d'acostar-se als nostres actes, que no volem enganyar ningú, la història valenciana està escrita de fa molts anys, no volen canviar-la, només volen difondre-la, que la gent la conega i que no tinguin por de treure la seva valenciania perquè ser valencià és lo natural. Molt bé, perfecte. Molt bé, Fran. Un plaer. Gràcies, Artur.